Avui, dia 14 de maig, s'inicia la línia de Ciutadella a Macarella. Enguany serà prova pilot per poder millorar l'accessibilitat a un entorn com és Macarella i Macarellet a la costa sud de Ciutadella i evitar els problemes que veníem patint ja des de fa molts anys. I ara ens satisfà la posada en marxa per part del Departament de Mobilitat. Hem trobat molt important que es posin mesures per pal·liar tots els problemes que s'han tingut al llarg de l'estiu passat amb el tema de poder arribar a Macarella, sobretot per el tema d'emergències, un tema que ens preocupava molt des de l'Ajuntament, és que en cas que hi hagués una emergència, com seria possible poder evacuar aquesta platja. D'aquesta manera, pensant que el bus és una prova pilot que pot donar solució a aquests problemes. El fet que hi hagi un autobús està pensat per facilitar l'accés a tothom, perquè no hi hagi aquesta problemàtica i sobretot hem intentat ser molt respectuosos també en el que són els costums de la gent de Menorca, en el sentit de permetre que hi hagi un bus fins a les 11 del vespre, que fa que la gent que li agrada més anar-hi al fosquet o a sopar ho pugui continuar fent.